Venga, ànims. Vas bé. Vinga, aquests blacangrins! Ei, bon dia. Vinga, els Black and Greens, a tope. Molt bé. En bicicleta també hem de passar per aquí? No, en bicicleta van cap a Olzinella. Vinga, ànims. Tu el teu ritme, eh? Sí, sí, jo. Si no, ara entraré. En bicicleta davantaràs a tothom. Vinga, ànims.
Ah, venga, anem. Venga, Kiko, ya os atrapas. Vamos, vamos. Vinga, ja queda poc. Ara vindrà molta baixada. Vinga, ànims. Molt bé.
Ah, queda poc ja. Vaig haver de ser adelant una mica per dir-te cosa. Sí, eh? Què, és cap a dalt? Sí, sí. Ah, queden poques pujades ja. Eh? Queden poques pujades. Això espero ja. Bueno, aquí em ve una de forteta, però bueno. Adéu. Vale. Vinga. Ja vas atrapant a tothom. Me mato. S'ha de girar, eh? Ja, hòstia, no tenia huevos. Falla la direcció, eh? Compte amb la curva. Vas girar amunt, sí o no? Sí, va una mica darrere teu. Però se la veu molt bé, eh? Va, vinga, ànims, que ja queda poc. Molt bé, això és el que ha passat millor. Joder. Vinga. Va, Montse, vinga, compta amb la curva. Ho sabia. No passa res. Va, aprofita ara i adelanta. Vinga, ànims.
Vinga. Va, que ara és tot pla i baixada. Cap amunt, sí? Sí, sí.